Anem a començar amb la nit del circ dels Premis Circòlica. Si us plau, apagueu els telèfons mòbils i per la seguretat dels artistes no feu fotos en flash. Us informem també que aquesta gala està sent gravada per la xarxa de televisions locals per la posterior retransmissió. Bon espectacle!
Estabas actuando en la calle, ¿no? Reglas europeas. No puedes actuar en la calle sin permiso. ¿Tienes permiso? ¡Ajá! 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 ¿Tienes permiso? Te he visto en la calle. En la Rambla, ¿no? Actuando, he dicho. Ajá. ¿Qué parte de la Rambla conoces tú, eh? Ah, la Rambla. Madame Tussauds. Madame Tussauds. Para todos. Hostia. Son muertes. ¡Hey! ¡Chico! ¿Dónde estás?
especial ha pasado. Una revelación. Sí. ¡Wow! Puede ser un arro. De verdad, la vida de un policía no es para mí. Es una cosa especial que tiene que buscar, violar a la gente. Siempre en orden, control. Pero a veces tienes que mirar otras posibilidades. Por ejemplo, striptease no. ¿Qué prefieres? ¿Una policía con porra o un artista con un porro? Esta es la pregunta. Sí, ahora es el tiempo por ser un artista. Good evening. Y buenas noches, bonanit, bonsoir, guten Abend, schnisne, bugusen, jesneisna, y hato, hayo. Thank you. Tonight, from Barcelona, welcome to all of you for the outside broadcast, the primero televisión de la Comunidad Europea en acción. Estoy aquí esta noche, Sir Ronald Angrabonga, por la última vez a este comité, porque soy presidente de este comité, el Comité Financiero de Europa. Y esta es mi última noche porque tenemos una cosa que se llama Brexit. Brexit. Pero este no es un problema, seguramente tengo un trabajo en el gobierno de Inglaterra. ¡Ah! No, es igual. Esta noche tenemos que mirar agendas diferentes, especialmente... ¿Es el partido polaco, tal vez? Yes. So we're going to discuss, tenemos que discutir la posibilidad del futuro de dinero en Europa. Y naturalmente, la más importante, la agenda de esta noche es para decidir 3 veces quién tiene que firmar el billete nuevo del Banco Europeo. Una cosa muy importante. Y naturalmente, porque soy inglés, tiene que ser yo. Y también otra razón es porque habemos introducido el concepto de dinero a los tribus salvajes en Europa. Yes. Yo creo que tiene que ser. Yo ahora tengo que abrir la situación, un debate muy importante.
para decidir exactamente qué dicen los varios socios aquí en el comité. Por ejemplo, Pierre. Moi, non, absolument non. Moi, je suis français, la première race du monde. Et moi, je fais écrire très bon, et moi, je fais la signature fantastique. Moi, seulement moi. Yes, very nice. Well, we won't bother talking to you again, shall we, you ugly little frog? And Fritz, how about you? Nein, die EMA, nein. Jetzt haben wir eine neue Möglichkeiten. Wir haben großen Deutschland zusammen, wir haben Mallorca gekauft und jetzt haben wir Europa zusammen. Und nach Europa kennen wir die ganze Welt und nach der Welt der Uni. Es tut mir leid. See, but let's not forget who won the war, shall we? Hans, godverdomme, gallemig, verdomme, gamle Amsterdam, verdomme, gegendalomura. Boeisneer, gillende Barcelona, gamle Johan Cruyff, gamle gegen, volme de gegende gagen, volme gegendala. Der Gegen, der Snickel, Gilder. Yes, the Polish department, please. Gryzny, Buźny, Gznieżny, Pargaznazy, Niezny, Niednie, bardzo dobrze. Wyzgór, Burguznoj, Żazny, Systema Sowiecki, bum. Niezny, garaj. Stempolski. Aspetta un momento, io voglio dire una cosa qui, perché stiamo discutendo molte cose. E voglio dire una... Scusi. Sono italiano. Però la cosa molto importante, molto fondamentale per me... Fondamentale per me? Non è problema di insegnare, ma questo è schifo. Una cosa molto bella, un suggerimento. Suggerimento, capisci il suggerimento, signora? Facendo un suggerimento a te? No, un suggerimento. Perché noi facciamo un nuovo nome. Un nome bello. No, la euro è ognoso. Però un euro lire. Che bello, no? Lirica, romantico, euro lire. Sì, intendo bien che quieres decir, Maximo. A new name for the money, I like that. How about the European pound? 9. Die E-Mark aus Brüssel. Non. Le franc européen. Godverdomme, galma, Gilder. Buźnika, Zesny, Lotski. Aspetta un momento, naturalmente, la lira. Okay, we're getting absolutely nowhere like this. I'm getting very mareado. So, let's just have a nice, easy vote. Vamos a votar. ¿Quién quiere ser la libra europea? 1, 2, 3. ¿Cuánto hay? 750. Vale. Tenemos que pensar aquí un otro Tony Blair solución. Aspetta. Ajá. Perfecto. Ahora, la libra europeo. ¡Yeah! ¡Aprobado! Helicópteros otra vez. Perdona. No estoy.
Vamos un poquito tarde. Aporta otra volta de botella, señor Getty. ¡Quina mierda! ¡Saca de señor Getty! ¡Saca de señor Getty! Que aquí lo dejo. ¡Ah! ¡Vete por ahí! Ets un cabrón. Sempre ho has estat. I el món del circ ho ha de saber. Bé, potser us pensàveu que havia quedat el moment de les reivindicacions, doncs no és així. Que vingui a pista, sisplau, el col·lectiu de dones i cultura. Bon representant, fort aplaudiment. Suposo que sí. Crec que és un bon lloc. Tot vostre. Aquesta nit som aquí en nom del col·lectiu Dones i Cultura i abans de res volem agrair als Premis Circòlica haver-nos cedit un espai d'altaveu dins de la gala. Nosaltres som un col·lectiu que reivindica el dret de totes les persones que no són homes cisgènere a ser presents en el món de la cultura. I el circ ja és un sector discriminat dins de les arts i a més no és cap excepció respecte al tractament de gènere. És a dir, aquí també les persones que no som homes cis som discriminades i invisibilitzades. Patim llavors una doble discriminació, per fer circ i per no ser homes cis. I si som racialitzades, grans, gordes, lesbianes, els eixos es van sumant. Bona nit. Volem més dones a la direcció. Volem més dones tècniques, més dones a tots els àmbits vinculats a la creació i a la producció artística. Bàsicament, volem més dones a tot arreu. Volem incidir que el desequilibri de gènere a les nominacions de premis no relacionada directament amb la seva infrarrepresentació al sector, sinó en la falta de reconeixement de la seva presència. Volem acabar amb la divisió de disciplines segons el gènere que se'ns ensenya, on les dones han de ser aèries i sensuals i els homes forts o simpàtics.
Al llarg de la història se'ns ha negat l'oportunitat de ser ridícules, petoses, crítiques, sarcàstiques, iròniques i intel·ligents. Ja en tenim prou de cossos sexuats, prou de rols sexuats i vestuaris sexuats, prou abusos de poder, d'abusos sexuals, prou menysteniment, prou de ser minoria, prou de ser secundàries. Seguirem treballant per reivindicar el dret de totes de ser-hi, de formar part d'aquest entorn cultural que ens exclou i no ens cansarem de lluitar per transformar-lo. On són les dones? Les dones i les persones no binàries, queer, trans, bolleres, som aquí. Bé, moltes gràcies. Que així sigui. Aquest any ja som a la 8a edició d'aquesta nit de circ dels Premis Circòlica. Un bon moment per veure, per avaluar la qualitat i el talent dels artistes de circ, d'alguns d'ells, de no tots ells, està clar, però és un bon moment per veure-ho com cada any i esperem que així segueixi sent. També és un bon moment per donar visibilitat a algunes d'aquestes companyies i espectacles del sector. Podríem aprofitar per explicar-vos totes i cadascuna de les propostes que hem tingut aquí, però com que pensem que en algun moment donat voldreu anar cap a casa i voldreu que entreguem els premis, us ho estalviarem. Només dir-vos que han estat al voltant d'unes 50, més o menys. La qual cosa fa que sigui difícil i complicat la feina de triar. Normalment, a més, és la feina menys agradable, ja que pot ser que t'agradin més coses, pot ser que siguin companys, però s'ha de fer. És per això que demanaríem un fort aplaudiment, quan acabi de dir tota la llista, no ho feu abans, de totes les persones que composen aquest jurat. Ells són els artistes de la Femme Fatale. Ara sí, sí. El Toni Gutiérrez i l'Ashvin López, el malabarista Didac Cano, l'acròbata i també pallasso Miguel García de Cop de Circ, l'actriu gestora cultural Cristina Cazorla de la Puça Espectacles, la productora, mànager i distribuïdora Jordina Blanc de Circulant, el fotògraf de circ Manel Sala Ulls i també el periodista i cap de redacció de la revista Circòlica Marcel Barrera. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots vosaltres. Moltes gràcies. Música, maestro. I comencem. Començarem pel Premi de Votació Popular. Premi Circòlica de Votació Popular. ¡Señor Ketty! ¡Señor Ketty! ¿Qué pasa, Martínez? Señor Ketty, ¿Qué? por tú, una carta muy urgente para usted. Vinga, doncs va, porta-me-la. Venga, pórtamela. Vámonos, vámonos, vámonos. Venga, pórtamela. Venga, vámonos, venga. Venga, pórtamela. Venga, vámonos, vámonos, vámonos. Venga, pórtamela. Venga, vámonos, vámonos. Venga, venga, pórtamela. Venga, vámonos, vámonos, vámonos. Venga, pórtamela. Venga. Martínez, és per avui. Vaig venint, vaig venint. Venga, pórtamela. Venga, vámonos, vámonos, vámonos. Venga. Martínez, presto.
señor Ketty. ¿Qué pasa? Le acabo de decir que es una carta muy urgente para usted. ¿Y? Pues no me ponga nervioso. Venga. Vols portar aquest sobre que és urgent? Va portar aquest sobre que és urgent. Va portar aquest sobre que és urgent. Yo paso. Va portar aquest sobre que és urgent. Va portar aquest sobre. Martínez! Yo paso. Martínez, el sobre, porta cap aquí. Hòstia, quin caràcter, no? Vale. Sí, aplaudiu-lo. Un cabrón, ja us ho he dit. Amb de buina. És el sobre de la guanyadora o el guanyador del Premi de Votació Popular. La responsabilitat no és vostra, per tant, la reclamació tampoc. No vull tapar. Diu així. Què diu? El Premi de Votació Popular és per la companyia... per l'espectacle Banagaluru de la companyia Todozancos. Moltes gràcies. És un espectacle itinerant que transmet l'esperit alegre i intens dels carnavals. És una adaptació teatral del Festival de Colors de Punjab i aquesta companyia Todozancos es va crear a Barcelona el 2006, una companyia integrada per professionals de diferents països amb un denominador comú, el domini absolut de les xarxes. Fort aplaudiment pels Todozancos. Todozancos, todo vuestro. Hay que decir algo. Bueno, en el año de nuestros 10 años llega este premio. Ha sido muy difícil estar acá, pero la pasión puede con todo. Gracias. Gracias a la gente del circo que nos votó. Los queremos a todos. Gracias. Vale. Bravo. Hola. Molt bé. Todos los discursos de agradecimiento serán así. Será una gala cortita. Bien, gracias. Sí, ara passarem al millor artista emergent. Hombre. Emergent. Attends. Premi Zircòlica al millor artista o companyia emergent. I els nominats són Alba Comella, Andreu Casadellà, Maria Cabanyero, Molt bé, doncs no n'hi ha més, mira, doncs, escolta. Escolta, Martínez. Sí! Martínez. Sí! Vine un moment cap aquí, sisplau. Digui, senyor Ketty. Mira, que t'explicaré en què consisteix aquest premi. Digui, senyor Ketty. On està la gràcia? Mira, Martínez, Què? tu saps que a Sabadell Sí. hi ha un lloc que és... Ja se'n van? Doncs mira que més curtet no ho podem fer, els agraïments i tot això. De veritat, hem fet el que hem pogut. Jo ja no sé què més fer, Bueno, en fi. No en sabem més. Escolti, hi ha gent amb poca paciència. Mira, Què? hi ha la vela de Cal Estruc a Sabadell. Home, l'avestruz de Sabadell, Sí. l'avestruz de los huevos de oro, així de grosso. No, Martínez. Què? No. La Vela Cal Estruc és un centre de residència, de creació, i que dona un premi als guanyadors en aquesta categoria. Ah, sí? El premi és que podran actuar o podran composar el seu proper espectacle allà de franc. Hombre, van allà a Franc a actuar. Van de los huevos de oro de l'avestruz allà a Franc. No, Martínez. Què? Martínez. Vol dir que la companyia, si en el cas que és una companyia i encara existeix per fer un segon espectacle, Sí. ho podran fer allà gratis. Van bien de premio, no? Però gratis. Martínez, això no ho pots dir. Vale, se m'ha Mira, escapat. Martínez, vés a buscar un sobre. No cal, señor Ketty. Aquí lo traigo. Jo pel tamany tinc un premio gordo, Martínez, Què? el premi ja l'he dit jo. Me'l pots obrir, sisplau? El sobre, sí. Vale, perdoni. Ui, l'he trencat. Momento. Tingui, señor Ketty. Venga.
Martínez, me'l pots obrir, sisplau? Això ja m'ho he dit abans, Vinga. Tingui, senyor Cati. Ja està. Martínez, me'l pots obrir, sisplau? Hòstia, senyor Cati, m'està donant molta feina, Martínez, ja veig que tu no ets gaire de sobres, No, jo soc ben de papeles. Perdoni. Ara estem aquí. Em sembla que m'ho estic carregant tot, senyor Cati. No s'ha entès, Martínez, no s'ha entès. Vale. Ja està. Perdoni, Com que els discursos són curts. Martínez, me'l pots obrir, sisplau? Senyor Cati, això és una broma un poco pesada. És el que té, se'n diu bromes de repetició. Hòstia, si hagués estudiat... Tingui, senyor Cati. Aquest ja l'obro jo, Martínez. Vinga, vámonos. A veure... Caram, Martínez. Què? Que bé, aquesta broma? És una broma Es nota que compartida. aquest gag no l'hem pensat nosaltres, No. Molt bé. Deu ser del Guillem Albà, aquest gag. I el nom és... Es diu el ganador... Deu ser un nom molt curtet, perquè... Molt bé, aquest premi, molt bé. Estic molt content d'aquest premi. Jo diria que més que el nom i el número de telèfon. Jo crec que aquest premi ha quedat desert, finalment. Bueno, ja està. Diu així. Per aconseguir combinar múltiples disciplines i fer-ho dalt d'un aparell poc vist actualment. Tot això el trapezi Washington. Per inspirar-se en un poema que parla del descobriment i de la satisfacció d'aconseguir treballar en allò que t'agrada. Per la seva aposta arriscada, pels seus resultats excel·lents, per una molt bona tècnica i per la gran projecció que té per endavant, si després de tot això no te'l donen, Andreu Casadellà. Vinga! Aquest jove gironí és especialista en trapezi Washington, un aparell poc vist actualment. Un artista que s'ha graduat fa poc a Brussel·les, a l'Escola Superior d'Art de Circ. O sigui que... Bueno, no sé, moltes gràcies a tots i hi ha molta feina per fer, però la motivació no falta, per tant, endavant, suposo. Vinga, el tercero! Vámonos! Molt bé. És la prova de que els guanyadors no sabien que guanyaven. En fi, seguim. Anem pel tercer. La millor iniciativa per a la projecció del circ. Premi Zircòlica a la millor iniciativa per la projecció del circ. I els nominats són... Associació Rai de Barcelona. Carpa Revolució, de Sant Pere de Ribes. Escola de Circ Saltimbanqui, de Vilanova i la Geltrú. Escola de Teatre i Circ d'Amposta. Festival Gira Circ de Collsuspina. Molt bé. Qui guanyi s'emportarà un xec de 1.000 euros, que precisament el dona algú que també treballa molt per a la projecció del circ. L'Associació de Professionals de Circ de Catalunya, coneguda com APCC. Així que, Martínez, saps que ara tocaria, ja per repetició, portar un sobre. Busca el sobre. Busca un sobre. Mira, Martínez, aquest sobre jo sé on és. Ah, sí? Per tant, a veure si no trigues gaire a trobar-lo. Et puc ajudar. Busca del sobre perdido. Venga, ta-ta-ta, ta-ta-ta. Que avui té un sobre, em podeu ajudar, sisplau? Un sobrecillo d'aquelles de... 1.000 euracos! Martínez, per aquí vas fred. Fred? Fred. No es pensi una mica calent, sí que vaig, Mira, Martínez, si el vols trobar, hauràs de buscar una senyal. Hombre, claro, una señal. Señor, ayúdenme. Dame una
senyal! Martínez, una senyal musical. Punyetero. Una senyal musical? Home, només fins i tot queden per tu aquells. aquesta era fàcil. Venga, voy para allá. Ya sé on està el pájaro. Hòstia, t'acabo de xutar la... Deixa... Martínez, no emprenyis els músics. Que és punyetero! Mira que és punyetero! Pensava que ho tenia allà dins, eh? Molt bé, Martínez. Molt bé. Què tapo? És un sol sobre, aquest, Martínez? No sé, buh. Toma. Millor iniciativa per a la projecció del circ, per apostar per una ciutat on el circ ha sortit amb alguns blaus. Pot tenir moltes lectures, això. Per la seva vitalitat i bona organització, per les qualitats dels seus professors i professores, per arriscar en aquesta gran aventura, per la seva perseverança i ferma voluntat, per la seva passió i ganes de fer créixer el circ. El premi és per l'Escola de Circ Saltimbanqui. Aquesta escola té una intensa activitat destinada a la formació de qualitat a les comarques del Garraf i el Penedès i un dels seus objectius és incorporar l'ensenyament de circ en el sistema educatiu i també sociocultural del nostre país. Un quarto. Doncs moltes gràcies als Premis Circòlica per aquest premi. Moltes felicitats al jurat per donar-vos compte que és la millor iniciativa pel circ. I bueno, com deien els cartells, tria circ, més circ i que en tinguem moltes més d'aquestes. Moltes gràcies a tothom. Bé, perfecte, doncs seguim. Anem amb el Premi Circòlica Especial. Especial. Premi Circòlica Especial. Per aquest premi, la revista de les arts escèniques Teatral Net oferirà la... Martínez! Un moment, perdoneu. Martínez. Què? Què collons fas? És que això del circo no... No, Martínez, home, però un moment. És seu? Vostè no ho sap, però això és una tapadera. Però un moment. Martínez, torna-li el bolso. Perquè m'ho demana el jefe, si no... Martínez, però no remenis el bolso. Martínez, tio, Martínez, per favor. Martínez! Una igueta de mierda. Es tracta de... Hòstia, senyoreta, que fuma? No, Martínez, per favor, Martínez, home, llavors d'això. Es tracta de... Jo no hi tinc res a veure. Martínez... Aquí hi ha de tot, Martínez, es tracta de dignificar el circ, Senyoreta, això no va bé. Bé, senyor Cati. Això no justifica res. Martínez, perdoni. Dóna-li el desodorant, almenys. Chico! Consti que allò de cabron ho he dit al principi, ja, Perquè en cadascun dels seus moviments hi ha una proposta. Per la seva gran capacitat per experimentar i per un excel·lent treball creatiu amb un material nou. Per transformar el cos i fusionar-lo completament amb una mescla pastosa d'argila i aigua. Déu-n'hi-do. Aconseguint imatges úniques, per la seva organització per treballar la matèria com un aparell, pel seu fragor escènic i per un treball d'una gran originalitat i creativitat. David Copperfield? Fang de Quim Girón.
Doncs sí, espectacle funk d'Animal Religion que s'ha pogut veure a temporada alta de Girona. Quim Girón és un mestre en la transformació, en l'experimentació, marca del seu creador, que ha signat molts espectacles com Indomador, Sifonòfor o Sapiens Zoo. Que tapo. Ha quedat clar. Molt bé, doncs seguim. A l'últim que li quedi fer el discurs, no vegis. Molt bé, doncs escolta. Martínez, sí. Anem a presentar el següent. Diu així. Vinga. És el premi al millor número de circ. Numeraco. Premi Zircòlica al millor número de circ. La Lola. I els nominants són Alba Comella amb La corda llisa, Andreu Casadellà amb el trapezi Washington, Emiliano Sánchez Alessi amb els malabars horitzontals, Marilén Ribot amb la corda volant, Matías Marré amb la roda a circ. Molt bé, Martínez. Mireu, la guanyadora o guanyador podran fer el seu espectacle a la Fira de Circ de la Bisbal de l'Empordà. Saps que a la Fira de Circ també es fa a la Bisbal de primer l'Empordà? Sabadell, després hi ha Franc i després hi ha ve... Pues gairebé ja tenim una gira completa, vale? Sí. Martínez, ets capaç de portar-me un sobre sense robar-li un bolso a cap dona que hi hagi per aquí? No m'interessen els bolsos, no m'interessen els sobres. Ja, el sobre ja ens ha quedat clar que era el que t'interessava. Mira qui hi ha aquí dalt. Terra! No, un nen, no. Sempre n'he volgut tenir un. Pobre criatures, pallassos. Pallassos, Martínez, mira un moment, mira. Martínez, mira un moment. Què, senyor? Martínez, això és d'un nen. Bueno. No, Martínez, es tracta de dignificar el circ. Dignificar el circ, Martínez. Perdoneu, Martínez. Sí. Podrà que fot això. Martínez, un sobre. Jo el que busco és un sobre. Ja, però miri, senyor, que te veig. Així. Martínez. Hòstia, ens han fet una pirula, senyor Arqueti. Per què? Perquè jo tenia entès... Martínez, un moment. No, fliparà. Martínez, ja. No pots obrir de cames un nino de Papà Noel així, aquí. Agafi el vostè, senyor Arqueti, que a mi me da la risa. No passa res. No ha pasado nada. Toma. Perdoneu. És que el circ també és per nens. Molt bé. Millor número de circ per les seves habilitats amb les mans. Ai. I per haver investigat amb grans resultats una nova manera de presentar els malabars. Per la presència a escena, pel difícil domini de les esferes que orbiten com planetes i per fer dels malabars un art ple de bellesa i encanteri. Els malabars horitzontals d'Emiliano Sánchez Alessi. Doncs sí, Emiliano Sánchez Alessi de la companyia ESI, com deien, ha investigat aquests moviments dels malabars horitzontals i que ha aconseguit poètica i bellesa de manera sorprenent. Com veuen, no recull el premi Emiliano Sánchez, sinó una companya. Emiliano, y muchísimas gracias. Le pasaré la noticia. Gracias, buenas noches. Bueno, ara anem a fer, o a donar, diguéssim, el premi al millor espectacle de circ de carrer. Lola? Premi Zircòlica al millor espectacle de circ de carrer. I els nominants són Bangaluru, de la companyia Todozancos, Pulso, de Tempo Circ, Quan no tocàvem de peus a terra, de Circ Pistolet. Molt bé. Aquest
Aquest s'endurà un bolo a la Fira Mediterrània de Manresa. D'allà li sortiran molts de bolos, guanyarà molts diners, podrà estalviar per no tenir que demanar una subvenció per producció i podrà fer el següent espectacle. I just quan estigui a punt de fer-lo es desfarà la companyia. Comença a fer així. Martínez? Ai. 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 Martínez? Ai, què? Martínez, què fas? És el dia de la flexió i la reflexió. Ai. Ai. Martínez... És molt cansat, això de reflexionar. Martínez... Què? Escolta, això vols dir que no és més aviat de demà? Sí, però està banyau. Està banyau. Ja veuràs el que dic. Jo li demostro, miri. Mira. Per exemple, així, a bote pronto. Mira si diu... A veure, un moment. Hòstia, Guillem Albà. No, Guillem Albà no. Guillem Albà no. No. A veure, què diu? No, un altre, per exemple, un altre. Diu... Hòstia, Claret Poldrona. No, tampoc. Claret no. Mira... Pac Callau. No, Pac Callau tampoc. Vinga, Mercè Gros, vinga! N'hi ha algun que no sigui pallasso? Miri, vol que li digui, això ho voleu. Agafi lluny. Està banyau. Volem deixar clar que aquest premi podria haver guanyat qualsevol, eh? Sí. No és res personal. L'important és participar. Sí. Per exemple... Per un espectacle treballat, menys mal, esforçat i suat, per la seva compenetració i confiança mútua. Sembla un matrimoni, més aviat, això que... Pels seus jocs en materials poc habituals en el circ, per la seva força i per anar més enllà de la tècnica, per buscar nous camins i també pels seus magnífics i variadíssims jocs d'equilibris. Guanya el premi a millor espectacle de circ de carrer quan no tocàvem de peu a terra, de peus a terra. Circ Pistolet! Doncs són l'Enric Petit i el Tomàs Cardús, equilibrista i portador, i són els responsables d'aquest espectacle ple de força i equilibris sobre corrons i melodies populars. Un espectacle de petit format fantàstic. Podeu parlar els dos. Primer un i després l'altre. He dit parlar. Sabien que guanyarien aquest, Seré molt breu, Moltes gràcies. Això és el que hauria de fer tothom, preparar-s'ho així. Bé, doncs el següent premi que presentarem, com que li oferiran molts bolos, perquè clar, guanyar aquest premi és el que té, farem molts bolos, el contractaran moltes vegades més, doncs per això li donarem com a premi... de fet, li donarà a l'agència de comunicació Comèdia, li oferirà els seus serveis per fer una bona comunicació, que és molt important. Que se n'assabenti tothom, sí, és bastant important. I és per això que jo, en aquest cas, m'he inventat la manera que baixi d'una manera ràpida per no tenir que comptar el Martínez. A mi, com que m'agrada la violència i reivindico que la violència és cultura, he decidit que aquesta... Cuidao! Menys mal que no ha anat a parar aquí, si no tindria un greu problema. En fi... Que bonic és el circ. Anem a veure. Aquest seria el premi a millor espectacle de sala o carpa. Premi Zircòlica al millor espectacle de circ de carpa o sala. I els nominants són De concert, de la companyia Solfa Circ. Funk, d'Animal Religion.
Invisibles, el 21è circ d'hivern de l'Ateneu Popular de Nou Barris. Boníssim. Paradís pintat, de Pepa Plana. Quan no tocàvem de peus a terra, de Circ Pistolet. Martínez, què fas? Estic saludant els invisibles. Déjame estar. Martínez, deixa-ho estar. Vale. Bé, pel seu control del ritme i per la seva posada en escena. No ets tu el guanyador. Per un treball compromès socialment. Això ja et desacredita totalment com a guanyador. Perquè ens anima a no quedar-nos plegat davant de cap injustícia i sacseja consciències. Per un treball que supera l'excel·lència amb un discurs afinat i amb unes imatges colpidores. Perquè és un excel·lent espectacle a la mida d'una bèstia escènica. Això ho diem en un espectacle, però tampoc ets tu. I també perquè moltes altres veus surtin dels seus còmodes quadres pintats i ens parlin com aquest àngel de la guarda. Aquest premi és per Paradís pintat de Pepa Plana. Molt contents per Pepa Plana amb aquest espectacle estrenat durant el Festival Grec 2016, dirigit per Ferruccio Caimero i que parla del gran drama de les migracions. Un espectacle plàstic, poètic, de la gran pallassa Pepa Plana. Felicitats. Tot teu. Vols que te'l baixi? Mare meva, moltes gràcies. Moltes gràcies, jurat, el jurat, autoritats. Autoritats absents. Avui és un dia... Estic molt agraïda, molt contenta. Com que jo parlo... Parla, sí. Tens 5 minuts de tothom. 25 o alguna cosa així. Sí, puc... Va, no... Era broma, eh? No, va, ja, tira. Es veu que no es poden dir tantes coses com voldries. Estem en un moment com complicat i a més hem de reflexionar i tampoc no vull posar-me en un jardí que no convé. Per tant, m'agradarà molt dir-vos un poema, si voleu. Sí! És de l'Espriu. No convé que diguem el nom del qui en pensa enllà de la nostra por. Si topem a les palpentes amb aquest estany sec i ens sentim sempre mirats pel blanc esguard dels cecs, on, si no en el buit i en el no res, fonamentarem la nostra vida? Provarem d'alçar en la sorra el palau perillós dels nostres somnis i aprendrem aquesta lliçó humil al llarg de tot el temps del cansament, car sols així som lliures de combatre en l'última victòria damunt l'esglai. Escolta, Safarat, els homes i les dones no poden ser si no són lliures. Que sàpiga, Separat, que no es podrem mai ser si no som lliures. I cridi la veu de tot el poble. Amén. Carles Santos! Bé,
Ara, Martínez, anem pel gordo. Vamos, pel gordo, ja el trio jo. A veure... Porti la balança, senyor Ketty. Martínez. Hòstia, estem passant molta gana, no trobo gordos. Martínez, el gordo és un premi. Hòstia, m'he dit abans. És el premi de la Fundació Antigues Caixes Catalanes amb una dotació de 20.000 euros. Gran premi BBVA Circòlica. Que entri al notari. Gran premi BBVA Circòlica. Ens hem de posar seriosos. No sóc jo el notari, eh? I el notari, Martínez. Notari! Senyor notari! Home, ei! Molt bé. Va venint, va venint! Molt bé, el senyor notari. Va venint! Molt bé, el senyor notari. Mira tu! Que l'has pillada, macho. Molt bé, senyor notari. Vinga! Com que era un premi gordo, és un premi seriós, hem volgut portar... Creiem que no hi ha res més seriós que un notari i en el món del circ no hi ha res més seriós que un notari i el Joan Ramon Graells. O sigui que... Gràcies, senyor notari. Hòstia, quina cara de sèrio, tio. Vale, ho farem Moltes bé l'any que ve. gràcies. Moltes gràcies. I tant, senyor notari. Doncs això... Gràcies. Senyor notari... Un aplauso. Serà el primer cop que donen o otorguen un premi a la mateixa companyia que li van otorgar l'any passat. Alguna vegada havia de passar. És que són collonuts. No passa res, perquè és un premi a la qualitat. Sí, pel mateix espectacle. El saber fer i els millors pallassos de Catalunya, sens dubte. És brutal. Bueno, què? Per mantenir l'esperit juganer. Ho veus? I tafaner. Clar, ho veus? Per oferir-nos un espectacle originalíssim. Jo vaig tirant, Elegant, meticulós i bonic. Per un espectacle que sap treure profit de la curiositat, de la incansable recerca i de la búsqueda d'un llenguatge que fusiona de manera sorprenent els malabars amb la música. Malabars amb la música? Per fer-nos descobrir el baix obstinat i el botellòfon. També podríem ser nosaltres. Perquè són uns lutiers del circ. El guanyador és de concert de la CIA Solfa Circ. Biel Rosselló. Doncs ja ho sentíem, Biel Rosselló, amb aquesta companyia interessada principalment en fusionar la música i els malabars amb un compromís clar cap al circ. L'objectiu és oferir al públic un concert de circ. Sí, posa 20.000, sí. Impressionant. Sí, la veritat, sí. Estic amb una mescla de sentiments acollonit, però la millor cosa és dir-vos que la passió ens ha portat aquí. La passió m'ha deixat estar avui amb vosaltres i estic molt, molt feliç. M'agradaria dedicar aquest premi a una de les persones que m'ha inspirat més a la vida, que ha sigut en Carlos Santos. Avui acabo de descobrir aquesta mala notícia i des del fons del meu cor li dedico a ell allà on estigui. Gràcies. I ara ens resta, després d'haver donat tantes coses, el que ens resta ara és donar-li una altra beguda a aquesta persona que l'acaba de perdre, segurament. Però precisament per això, aquí fora, trobareu, quan hi sortiu, un càtering de primera del restaurant Arcano de Barcelona. Sí, aplaudiu, també, i tant, sí. El que bo de bé que us continuarà donant i premiant amb cookies i els grecs de l'Olimpo Gourmet us faran tastar un dels seus productes estrella. I no fallarà la Moritz, amb la cervesa. Esclar, en tot això us dic, sobretot, que sigueu molt feliços, passi el que passi. I demanaria a tots els guanyadors, a tots els nominats que passessin aquí per fer una foto. Pugeu cap aquí
Pugeu cap aquí, que farem la fotografia. Molt bona nit a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies per ser aquí. Veniu a fer aquesta fotografia. Fort aplaudiment per aquests músics, per aquesta banda. Llarga vida al circ. Aneu passant. Tots els que us aixequeu, imagino que no és per fer la foto. No tenia que haver dit-ho del càtering. Està bé. Heu guanyat un premi, però no tindreu sopar. Veniu aquí a fer una foto, els nominats. No es pot tenir tot. Feu una foto. Jo també sortiré la foto. Amb aquesta tradicional fotografia a les gales d'entrega de premis tanque la nit de circ, amb aquesta entrega canalla de la mà del duet Arquell Martínez, que també funciona, i s'han entregat, com dèiem, els Premis Circòlica 2017, que ha premiat, entre d'altres, Andreu Casadellà com a millor artista emergent, també a Paradís Pintat de Pepa Plana com a millor espectacle de circ o de carpa, de concert com el Gran Premi BBVA Circòlica, i també altres premiats com Fang, Premi Circòlica Especial d'Animal Religion. Ho deixem aquí, moltes gràcies i ja saben, trieu circ. Benvinguts al Circ Relull, benvinguts a la festa on podran veure el millor de la producció d'aquesta art escènica que enguany comença o acaba, com acabem de veure, molt reivindicativa, sorollosa. Passin i gaudeixin de l'espectacle i llarga vida al circ. Sí, hi ha molt soroll. Bueno, m'espero. Vale.